Benvinguts a Històries i Llegendes, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol número 7. Comencem. Ens trobem a Barcelona. El 30 de maig de 1877 ha nascut el petit Francesc. El seu pare es diu que era cec, no obstant treballava. Tenia un petit negoci de venda d'estores. La família vivia a la plaça de la Llana, al barri del Born de Barcelona. El nostre protagonista va anar creixent fins que tindria uns 14 anys, en què va començar a treballar en els magatzems El Siglo. Aquests magatzems, situats a la Rambla dels Estudis, van ser fundats per l'empresari i banquer Manuel Girona Agrafel, el qual va prendre exemple dels més moderns magatzems de París com Le Bon Marché. L'establiment era una novetat absoluta a la ciutat, un espai modern, elegant i pensat per convertir la compra en una experiència. La idea era que als magatzems s'hi pogués trobar de tot: roba, teles, complements, articles de la llar, perfumeria, tot ordenat per seccions i amb aparadors atractius. Durant dècades, els magatzems i El Siglo varen ser sinònim de modernitat i refinament, freqüentat per la burgesia barcelonina i també per les classes mitjanes que començaven a participar a la nova cultura del consum. El nostre protagonista va entrar a treballar en aquests grans magatzems. Es diu que era molt generós i caritatiu. Hi ha qui diu que molts cops repartia el seu sou amb els més necessitats. Es diu també, o la gent feia córrer, que tenia certs poders premonitoris. Diuen a més que intercedia amb no sé quina instància divina perquè es concedissin favors a qui li demanava. També podia predir el futur i diuen que si li agafaves les mans i el miraves als ulls, podia preveure el dia de la teva mort. Uf, quina agúria. D'aquesta manera, la gent comenta que el nostre Francesc va predir que els almacenes El Siglo acabarien cremant-se i fins i tot va predir la seva pròpia mort. Ens trobem el 25 de desembre de 1932, dia de Nadal i festiu. Els grans magatzems El Siglo estan tancats al públic. No obstant, es troben ben engalanats i recarregats de coses, ja que és temporada nadalenca. Tal com passa avui dia, els magatzems estan il·luminats fins i tot quan els grans magatzems no estan oberts al públic. A un dels aparadors hi ha un tren elèctric de joguina, que dies abans ha fet les delícies dels nens. Uau, qui pogués tenir un tren que es mogués tot sol. Però avui és festa. No obstant, el tren segueix corrent, fent el seu circuit. Com hem dit abans, ens trobem a la nit de Nadal. Tenim el tren elèctric fent la seva ruta sense parar. Cal fer les delícies de qui el pugui contemplar encara que estigui tancat. Així, el proper dia laborable vindrà a comprar amb més ganes, fins que... Un espetec i una xispa no són sentits per ningú, ja que l'edifici està desert. Hi ha hagut un curtcircuit. El tren s'atura, però qui no s'atura és una incipient flama que ha sortit a continuació de la xispa. El tren està situat en un recarregat decorat, fet de fusta, gassa i altres materials combustibles. En pocs minuts, el foc es va estendre per les teles i el mobiliari de l'edifici, el qual tenia molts elements de fusta i una gran claraboia central que va actuar com una xemeneia alimentant les flames amb oxigen. Els bombers varen tenir verdaders problemes per actuar degut a la manca de pressió de l'aigua. A més, molts barcelonins van anar a veure com es cremava l'edifici i això entorpia llur treball. L'edifici va quedar pràcticament en runes. Les pèrdues es varen valorar en uns 20 milions de pessetes de l'època, una xifra astronòmica. Més de 1.000 empleats es varen quedar al carrer de la nit al dia. De tota manera, tot i la magnitud del desastre, l'empresa no va desaparèixer immediatament. Es varen traslladar a un nou local al carrer Palai, però mai es varen recuperar l'esplendor que tenia el local de la Rambla. Tornem al nostre protagonista uns anys abans que l'establiment es cremés. Encara treballa als almacenes El Siglo. De tota manera, a més de treballar, les companyes no paren de demanar-li que els predigui això i allò. Em casaré? Trobaré parella? La meva mare es curarà de l'ull de poll que té? En fi, diguem que els amos no estaven gaire contents amb tot aquest enrenou. I sobretot no varen estar contents quan es diu que el nostre protagonista agafava els trossos de tela sobrants que havien d'anar a les escombraries per ordre expressa de l'empresa i els repartia entre els més necessitats. De fet, l'empresa al final va contractar un sastre que acabaria confeccionant vestits amb aquests trossos i venent-los com a nous, tot i que sempre va haver la sospita per part de l'empresa que el nostre home s'emportava retalls. També es diu que fer prediccions que els grans magatzems es cremaran pot espantar la clientela i donar mala imatge al negoci, molt malament.
Va ser fulminantment acomiadat. Ara les treballadores tornaran a la feina com formiguetes i no estaran fent cua per rebre aquest o aquell vaticini. Hem dit abans que el nostre home va predir la seva pròpia mort. Aquesta va ocórrer no gaire temps després de ser acomiadat, concretament el 27 de juliol de 1899. Tenia 22 anys. Hi ha qui diu que va morir de tuberculosi. Hi ha qui diu que precisament va morir intentant ajudar gent a sortir d'un altre incendi que s'havia declarat. La qüestió és que amb 22 anys va deixar aquest món. Diuen que en el moment de la seva mort, el seu pare, que era cec, va recuperar la vista. Va ser enterrat al cementiri del Poble Nou. Aquest va ser inaugurat pel bisbe Climent l'any 1775, que l'havia fet construir per raons d'higiene. I així es va avançar la mesura que el 1787 obligava a traslladar fora de les muralles de la ciutat a tots els cementiris i enterraments de les parròquies. És, doncs, el primer cementiri de la ciutat que va ser construït fora del recinte emmurallat. El nou cementiri no va ser ben rebut pels barcelonins, que no volien ser sepultats ni sepultar els seus familiars en un lloc solitari i allunyat, ni pels clergues tradicionalistes que tenien en els seus enterraments dintre dels temples una important font d'ingressos. Durant l'ocupació francesa de la ciutat, les tropes napoleòniques instal·lades a la ciutadella varen enderrocar el cementiri al·legant que obstaculitzava la defensa de la fortalesa, l'any 1813. Un cop expulsats els francesos, ningú no es va preocupar realment de la reedificació, fins que el bisbe Pau de Sitjar i Ruata van encarregar la reconstrucció a l'arquitecte italià Antonio Ginesi entre el 1816 i el 1819. Aquest va materialitzar un dels projectes de gran envergadura neoclàssic barceloní. El nostre protagonista va ser enterrat allà. Primerament, va ser enterrat en un nínxol situat a la part superior de les fileres, i ben aviat es va omplir de flors i de frases de reconeixement. Quan el nostre Francesc vivia, no havien parat les peticions perquè predigués això i allò. Un cop mort, encara hi havia qui li demanava coses. Fes que el meu fill es curi de la malaltia, fes que trobi marit, etc. I no us cregueu que era un sant que feia miracles, no. Diguem que l'Església, per Francesc Canals i Ambrós, no le viene nada. És un, diguem-ne, miracler pagà. Tal va ser la llau de gent que periòdicament anava a la tomba del nostre protagonista, que des de llavors va ser anomenat el Santet del Poble Nou, que l'Ajuntament de Barcelona, del 1908, va prendre la decisió de traslladar la tomba a un pis inferior. Així, qui volgués demanar-li alguna cosa ho podria fer còmodament. Es diu que des del 1899 fins al 1930 la devoció era bàsicament local, del barri del Poble Nou, i també de la comunitat gitana de les barraques del Somorrostro. Però a partir dels anys 40 i la postguerra, amb la misèria que hi havia, les peticions de gent desesperada varen créixer de forma no oficial. L'Església, evidentment, no promociona sants pagans, sinó amb el boca-orella. Amb l'arribada de la democràcia és quan el fenomen comença a cridar l'atenció d'historiadors i periodistes curiosos. Aquí és on apareixen les primeres referències escrites més sistemàtiques. Estudis sobre el patrimoni funerari, com els de Jordi Valero, obres divulgatives sobre la ciutat, com Barcelona Insòlita, o reculls de llegendes urbanes que incloïen el santet com un cas paradigmàtic de devoció espontània. També és esmentat en diversos articles de premsa. Ja en el segle XXI, el santet entra de ple a la categoria de mite barceloní contemporani. Apareixen llibres de rutes i curiositats com Barcelona Màgica o Llegendes de cementiris. És objecte de reportatges televisius a TV3 i a BTV i blogs de patrimoni urbà. En el cementiri de Poble Nou és inclòs dintre de les seves rutes guiades i sovint hi ha parada destacada davant de la seva tomba. Avui dia, el santet ocupa la tomba 138 de l'anomenada Illa 4 i és una de les més visitades del cementiri. Tant és així que l'Ajuntament ha inhabilitat els nínxols de les tombes del voltant, perquè els, feligresos facin les seves peticions, deixin les seves cosetes, i així podem veure espelmes, imatges religioses, i també podem veure la tomba pròpiament dita, la qual està protegida, com altres nínxols, per un vidre que té una escletxa a la part superior. Escletxa en la qual la gent pot introduir papers on hi hagi les peticions escrites. Es diu que per fer-ho hi ha un ritual. Has de venir per l'esquerra sempre. Has de parar-te davant de la tomba i has d'introduir la teva petició. Un cop haguis acabat, has de marxar per la dreta sense girar-te i esperar. Al llarg del temps s'han explicat diverses anècdotes sobre el santet. Una diu que algú que en parlava malament va provocar que es trenqués el vidre del nínxol, com si el nostre protagonista hagués reaccionat.
Un altre relata que un intent de profanar la tomba de nit va acabar amb el responsable fugint espantat, després de sentir una successió de sorolls estranys, ja que afirma haver percebut una brillantor o una llum per les escletxes de la tomba. En fi, no és aquest l'únic cas de, sant popular, és a dir, sant no reconegut per l'Església, que hi ha a Barcelona. Ara parlarem breument de Francesc Pla, un noi que va entrar al seminari i que tenia molta vocació. Volia ser sacerdot. Aquesta era la il·lusió de la seva vida. No obstant, es va trobar amb una figura, amb el bisbe de Barcelona, un home anomenat Enric Reig. Aquest va sentir parlar de l'enorme vocació del nostre sandreuenc, però també va sentir parlar que la seva mare practicava l'espiritisme. Va cridar Francesc Pla i li va dir que, donades les creences de la seva mare, no podria ser ordenat sacerdot mai. Li va comunicar que, sentint-ho molt, des d'aquell moment quedava expulsat del seminari. En Francesc, enfonsat de la seva il·lusió, va respondre: «Això serà la meva mort, i vostè veurà amb els seus propis ulls el meu enterrament». Uns mesos després, el bisbe de Barcelona, Francesc Reig, era Sant Andreu, quan va veure una enorme processó fúnebre i va preguntar qui era el mort. Li varen dir que era un sandreuenc anomenat Francesc, un noi que havia mort amb només 25 anys. El bisbe Enric Reig no sabem si es va mostrar turbat o orgullós d'haver complert amb el seu deure en la lluita contra l'heretgia. El fet és que el 1920 va ser ascendit a arquebisbe de València i el 1922 a arquebisbe de Toledo, morint el 1927 després d'una llarga malaltia. Tot i que menys conegut que el santet de Poblenou, a la tomba del santet de Sant Andreu tampoc hi manquen les flors ni les peticions. Heus aquí dos, sants no oficials, no identificats per l'Església Catòlica, que es diu que fan miracles, hi ha qui diu que sí, hi ha qui diu que no. Veritat, mentida, no ho sé. Això és simplement històries i llegendes. I fins aquí el capítol d'avui. Esperem que us hagi agradat, ens acomiadem fins la propera. Adéu-siau!